de l'Associació Amics de la Música de Favara, així de vostre poble, ¿vale? Entonces, donarles gràcies a l'Escola Félix Olmos, que confiar en vosaltres, espereu que passeu un bon ratet. Ara us preguntareu, per què estan els músics així? No tenim instrument? Algú ho sap? Què van a cantar? Anem a veure com cantem. A veure, canteu? Pues no van a cantar. Lo que van a demostrar-vos és un dels instruments més importants que tenim. Que a part de la veu, que és el que podem transmitir-vos tots, mitjà la veu, parlant, cantant, anem a fer una peça en el nostre cos. Música en el nostre cos, ¿vale? Escolteu-la, calleu i voleu que bonico és. Gràcies. Bueno, pues ara amb la percussió corporal, vale, pues se poden fer moltes cosetes. Esta vez que han fet sentir contra és un poc més llarga, però la hem recordat un poc, vale? Ara ja anem a passar a tocar els instruments. I anem a tocar una cosa molt nostra així de València, de Novara, que és un paso doble, vale? Un paso doble que se diu Sàvia. Ara que us sigui a punt, Sàvia.
Bueno, hemos pasado el paso doble y ahora haremos hacer una mesa, vamos a hacer esta mesa, Vicent, pues va a presentar la flauta. Bona vesprada a tots. Jo soc Vicent, us vaig a presentar la flauta. És un instrument de fusta, aunque és de metal. Té tres parts, el cos, la boquilla i el perdedor, i sona així. Bueno, ara anem a presentar un instrument també molt bonic que us el presentarà Andreu. Bueno, pues ara seguim en una peça que es diu a que sí pagarà si que costarà fer-lo bicicleta. Perquè això és fort, és un bon esport.
Entonces, a fer una horeta, una cançoneta per vosaltres, i es diu Ciclista en Favara, ¿vale? A veure, per què aniversari? Vosaltres creu que pot cantar tot concert? A que no? Bueno, pues además puede estar ya está en la bicicleta, a ver qué pasa, va. No por necesidad, ¿eh? A veure, Juanma, vinga, sí. Tu creus que pots vindre a posar en la bicicleta? Està cansat, ara què fem? Ara, mira tocar, mira tocar. Bueno. Vale, pues ara Vera i Azústega us presenten el seu instrument.
Vale, seguim coneixent instruments. Ara anem a conèixer l'instrument que us toca la senyoreta Mireia. Está compost pel cos, el turell i la boquilla, i en la família de saxos n'hi ha 4 tipus de saxos diferents: el soprano, l'alt, el tenor i el barítono. Són així. Vale, continuem. Ara anem a fer una que també tenim que ballar com els pirates. Com ballen els pirates? A veure. Així, per exemple, així que farem. Ara anem a fer una cosa que es diu barco pirata.
Bé, doncs ara anem a conèixer la trompa. Hola, bona vesprada. Aquest és la trompa, que pertany a l'instrument de vent metall i sona així. Bueno, ara els músics estan dient que estan un poc cansats, ¿vale? Entonces lo que anem a fer és que així baix hi ha molta gent que té flautes i tal. Pues entonces, tots els que tenen la flauteta, dalt de l'escenari. Bueno, ja tenim així, ja tenim dalt de l'escenari els xiquets de l'escola, les flautetes i els membres de la percussió. Fort aplaudiment per a ells. Vale, i el que va interpretar-nos és el fragment que és conegut de la banda sonora La vida és bella, ¿vale?
Bueno, pues seguim. Hem escoltat el xiquet de la trompeta, el que la vida és bella, i ara el xiquet de la banda van a fer la mateixa, la vida és bella. Molt bé. Anem a seguir, coneguem les trompetes. La trompeta és un instrument que té metal i està composta per la campana, el cos i la boquilla i té 3 pistons per a modificar les notes i són així. Coneixeu la cançó que hem tocat les trompetes? Com es diu? Molt bé. Seguim els instruments de metal i anem a veure el trombó i el bombardí.
El trombó és un instrument de vent metall que es composa per la vara, la bombilla i la campana. I el bombardino és un instrument també de vent metall que es composa per 4 pistons, 3 bombes i una campana. I sonen així. Seguim, anem a veure una peça que es diu Volcano. Vale, sols vos queda per conèixer un instrument. Quin és? Un instrument que fa poco de ruido. La batería, la percusión, ¿vale? Entonces, en este caso, anem a veure què mos diu Juanpa. Sabeu qui és Juanpa, no? El que ha arribat tard a la bicicleta. A veure què mos diu Juanpa, que és la bateria. Juanpa. La bateria és un instrument de percussió que s'ha compost per 2 tocs, la caixa, el bombo, un tom grave, un plat i un plat suspenit. I són així.
fer un xoc en ell, ¿vale? Ea, ea, eo, e. Ea, ea, eo, e. Hola, com esteu? Bueno, moltes gràcies. Anem a fer l'última, ¿vale? Però necessite un voluntari, de moment, per llegir. Després anem a pujar més, ¿vale? Un a un. I a tocar. Pareu. El mestre Duran, que s'ha fet tot. Vale. Vinga. Senyors músics, silenci. Molt bé. Quart aplaudiment per la directora. Vale, ara vol que puja Iker Grau. Vale?
Otro aplaudimiento al director. Bueno, ja hem acabat. Ara em tocaria dirigir això a mi, però per tancar el concert, sabeu qui ha tancat a dirigir el concert? Ara no ho sabeu? Jo. Molt bé. Fort aplaudiment, que no toca. Moltes gràcies al col·legi Felisomos per considerar la banda de Favara. Moltes gràcies. Adéu, l'any que ve. No, que ara han acabat estos.